és molt diferent, molt desigual. La veritat és que durant tot el recorregut hi ha hagut públic i independentment del resultat, el comboi i l'ambient ha sigut magnífic. Sí, òbviament jo crec que sí, la gent que correm i som de la Marina, el circuit és referent i que al final, si depèn l'any, si participem més o menys, alguna carrera sempre cau perquè s'ho paga la pena, la veritat. No ho sé, la veritat és que hi ha molt de nivell i cada carrera ve gent nova, és veritat que és difícil també controlar a la resta de competidores, però bueno, cada volta hi ha més dones competint i fent-ho bé i amb això és el que també.